una giratòria, doncs se va legislar, s'ha de fer una llei d'incompatibilitats i un reglament i una normativa que faci que es compleixi, no? Que no només hi hagi la llei formal, sinó que després això es vigili. Totalment d'acord. Després, es preguntava que si la PA ha canviat a la gent i si és un model replicable. La PA, o sigui, és veritat que a la PA hem generat un espai d'experiència compartida on tots i totes nosaltres estem aprenent cada dia, no? O sigui, la PA no és un manifest amb uns objectius, amb un programa, i tu vens i fas la teva PA, no fas aquella acció i ja està. No, a la PA som molt conscients de que el sistema ha fallat i que ens tenim molt a nosaltres. I on cada dia estem aprenent els uns als altres, i ja no només és un espai d'experiència finalista per donar resposta al tema hipotecari i dels desnonaments, sinó que inevitablement, i les plataformes, per exemple, una altra cosa molt interessant és que són un espai familiar, estan plenes de nens totes les nostres assemblees, i les accions, i tot el que fem, les manifestacions, els nens estan per tot arreu, perquè són un espai de comunitat, ja. O sigui, a la gent que li ha fallat tot, necessita un espai de suport mutu on poder fer front, en aquest cas, al tema de l'habitatge, però també són els temes d'alimentació, de vestimenta, vull dir, ja anem tractant tots els temes que van sortint, no? I és en aquest espai d'experimentació compartida, assembleària, horitzontal, on tots som iguals, on no hi ha jerarquies, on es generen uns processos d'aprenentatge brutals, on la gent fa uns processos de canvi increïbles, no? O sigui, hi ha molta gent que explica el pas per la plataforma doncs com tornar a néixer, o com tornar a començar, o com... És un procés... No és que nosaltres li fotem un rotllo a la gent que t'has equivocat, ho veus que t'has equivocat, sobretot tanta, i ara hem d'acostar per un altre model de lloguer. Tu li fas aquest discurs a la gent i la gent pensa com pago la hipoteca, com pago la hipoteca, no? I una altra cosa és, tenim un problema, ens han estafat, com ens organitzem per fer-hi front, i a partir d'aquí cadascú ha fet un procés, i el canvi social i de consciència el fem col·lectivament a mesura que ens hem fent front a aquest problema, a com ha fallat i a com busquem alternatives i solucions. No? Aleshores, és un procés d'aprenentatge col·lectiu, no és un procés on nosaltres li mengem l'olla a la gent perquè canviï la consciència, per entendre'ns. No? I si és replicable model, totalment, amb totes les diferències que puguem tenir amb altres lluites, però abans ho deia, o sigui, el fet això de generar espais col·lectius de formació, assessorament, empoderament, aprenentatge, accions de negociació, utilitzar totes les vies legals, interpel·lar tots els nivells de l'administració pública, fer propostes legislatives, però al mateix temps autotutelar els nostres drets a través de la desobediència civil. Jo crec que això es pot extendre a qualsevol lluita, sanitat, educació, alimentació. Crec que són moltes coses que en realitat no ens hem inventat res, en realitat. No? Tampoc crec que la plataforma sigui una invenció de zero. No? I si hi ha bancs millors, no. O sigui, quan hi ha la banca ètica, que és absolutament minoritària, no? Que, bueno, pues que són per això FIARE, COP57, no? TRIOS amb alguna crítica, pues això, experiències encara petites, que esperem que siguin destinades a créixer, però el que és la banca comercial, que en realitat són ja multinacionals i empreses financeres especulatives transnacionals, ja no és ni banca, no? Perquè jo crec que també hi ha hagut un canvi de la banca. No es tracta de demonitzar la banca, o sigui, mentre funcionem amb diners, algun tipus de banca hi ha d'haver, no? El que passa és que abans hi havia una banca comercial, ara tenim una banca especulativa, que estafa la gent per sistema. A més, els mateixos treballadors t'ho expliquen així, els treballadors t'expliquen com ens venien amb campanyes superagressives, aquest mes has de col·locar tantes preferents i tal, i no sabien ni el que venia, ni sabien les condicions de les hipoteques, en molts casos, no? Aleshores, això, ara, el concepte de la banca ha canviat i ens trobem amb empreses que el seu objectiu és fer és molts diners, no? I els és igual el que li passi a la gent. Això sí, hi ha una diferència en què hi ha bancs a qui els preocupa més que altres la seva imatge pública, no? Per exemple, Banc Sabadell o a la Caixa, a Catalunya, fora de Catalunya no tant, però a Catalunya els preocupa més la seva imatge que Banco Popular o Banco Santander. Aleshores, aparentment, o sigui, ells igualment executen la zona i tal, però quan tu apareixes com a plataforma se senten negociar més fàcilment que altres.